docents, les famílies i l'administració. Aquests són els tres actors clau del canvi educatiu a Catalunya, segons la majoria dels participants a les segones jornades d'educació avui de la Fundació Jaume Bofill. Enguany, l'objectiu de les jornades era reflexionar i debatre sobre qui són els protagonistes de la millora en l'educació catalana i quines accions cal que emprenguin des d'avui i en els pròxims anys. Això amb el benentès d'una educació que no se centra només en l'escola i d'un èxit educatiu que va més enllà dels resultats acadèmics. Si bé els participants de les segones jornades d'educació avui assenyalaven els docents, les famílies i l'administració com els principals protagonistes del canvi educatiu, la sensació imperant, un cop assimilades les sessions plenàries, els tallers i les microconferències, era que totes i tots, per tant també agents socials, del lleure, del món de l'empresa, de la ciència i la tecnologia, de la cultura, etc., compartim aquesta responsabilitat. Les jornades parteixen del marc que proporcionen les dades i propostes recollides en l'Anuari de l'Educació 2013. El seu codirector i catedràtic de Teoria de l'Educació de la Universitat de Barcelona, Miquel Martínez, va afirmar que el sistema educatiu actual és eficaç i que, malgrat el context de crisi econòmica, Catalunya millora els seus resultats. Aquesta millora de l'èxit educatiu, va dir, és en gran part gràcies al compromís del professorat i dels equips docents, tot i les adversitats que pateix avui la professió. Bernat Albaigés, també codirector de l'anuari i investigador en educació, va explicar que avui són més els alumnes que obtenen el graduat escolar, que acaben els estudis secundaris postobligatoris i que continuen estudiant després dels 20 anys, i menys els alumnes que abandonen el sistema escolar abans d'acabar la secundària. En qualsevol cas, cal tenir en compte una dada negativa. Catalunya inverteix actualment un 25% menys en educació que la mitjana europea. Per la seva banda, Xavier Prats, director general de la Direcció d'Educació i Cultura de la Comissió Europea, va enumerar tres prioritats que l'educació catalana ha d'assumir. Segons Prats, cal millorar les competències tecnològiques i informàtiques. Catalunya ha d'aprendre com atreure i retenir el talent. I, per últim, cal fomentar la col·laboració entre escoles i universitats per tal de millorar la formació inicial del professorat. Del que van compartir ponents i participants, se'n poden extreure tres conclusions. La primera, la corresponsabilitat entre tots els agents socials i educatius és fonamental. Tots som protagonistes del canvi educatiu. En segon lloc, la qualitat i l'equitat hauran de guiar el canvi. I per això faran falta més polítiques educatives que promoguin la igualtat d'oportunitats i combatin la segregació. Per últim, cal ampliar l'oferta educativa per fomentar encara més la formació professional, el retorn al sistema educatiu dels joves que havien abandonat els estudis i la formació al llarg de la vida. Caldrà continuar, doncs, fent front a la polarització formativa de la població i el desequilibri entre l'oferta del mercat laboral i el nivell formatiu dels catalans i catalanes. A aquests tres esforços cal sumar-hi una inversió educativa responsable, que per ara hauria d'augmentar-se com a mínim fins a igualar la mitjana espanyola o l'europea, i també una bona autonomia de gestió, però sobretot pedagògica, dels centres, que permetrà continuar fent disminuir la taxa d'abandonament educatiu prematur i fent millorar no només els indicadors d'èxit educatiu, sinó augmentar el grau de satisfacció i l'adhesió de les criatures, joves i adults, a l'experiència educativa i formativa.